Han viatjat moltes hores seguint el riu. Són indis de tribus diferents. La majoria són tapirapé, però també han vingut molts xavante i bororo. Estan preocupats. Han vingut a São Félix per demanar ajuda a l'església. Però avui és un dia especial. És festa a São Félix do Araguaia. Avui, gairebé tots els veïns han sortit al carrer. Celebren l'aniversari de la independència del municipi. São Félix do Araguaia és un poble petit de la regió del Mato Grosso que no arriba als 15.000 habitants. La majoria han vingut d'altres regions del Brasil. Aquest és un poble molt jove. Només fa 15 anys que va aconseguir l'emancipació. Fa 60 anys en aquesta terra només hi vivien els indis. Un grup d'estudiants disfressats d'indis representen els orígens històrics de la regió. Els indis que han arribat en barca aquest matí assisteixen perplexes a la desfilada. L'acte és un homenatge a totes aquelles persones que han tingut un paper destacat en la curta història de São Félix. Hi són representats els primers pobladors, els primers comerciants i els primers missioners. Entre aquests hi ha un cognom català. Aquest jove representa la figura de Pere Casaldàliga, que actualment és bisbe de la regió. Jo represento el bisbe Pere, que és un dels primers fundadors de São Félix do Araguaia. Jo el conec, és blanc, és alt, així amb els cabells blancs, cabells llisos, blancs, i potser té uns 50 anys o més. Que dia é hoje? Não lembro. Não lembra? Que dia é hoje da cidade de São Félix? Hoje é aniversário da cidade. Muito bem. Aniversário da cidade, né? Pere Casaldàliga té 64 anys. Viu en una casa modesta amb poques comoditats. Va arribar fa 24 anys a aquesta terra salvatge i oblidada. Des del primer moment va assumir una postura de defensa radical dels camperols, dels indis i dels pobres de la regió. Per això, avui no ha anat a la desfilada i s'ha estimat més quedar-se a casa. L'alcalde, els regidors i el jutge presideixen la festa oficial. En aquestes regions les postures acostumen a ser radicals i estar clarament enfrontades. São Félix té poca població en una extensió enorme de terreny. El terme municipal és més gran que Catalunya. A pesar d'això, aquí, com a la major part de l'interior del Brasil, el principal conflicte és la terra. És el que enfronta l'església amb els terratinents i aquells que defensen els seus interessos. Aquest problema és el que separa Casaldàliga de l'alcalde de São Félix, que també és un important terratinent de la regió. Penso que el treball i la lluita de Dom Pere va ser molt important en una determinada època salvatge del nostre desenvolupament. L'únic error que jo li trobo és que els temps han canviat i sembla que ells no se n'hagin adonat d'això. Han estat més un partit polític que una església fins avui. L'Església sempre ha fet de política, sempre hi en farà. La pena és que, normalment, l'Església, diríem, jerarquia, ha fet política de la banda dels senyors, oi? Els diferents emperadors, els reis, els fazenderos, molta vegada. Si no em preocupo de la terra, de la salut, de l'educació, de les comunicacions, fins i tot de les vacances per descansar, oi? Com em preocupo de la vida humana? Perquè jo m'he de preocupar de la vida a aquest món. La vida a l'altre món és un assumpte que Déu sap resoldre molt bé. Allà hi haurà vida i vida en abundància per tots. Després de la festa, els carrers del poble tornen a la normalitat. El grup d'indis tapirapé, xavante i bororo que han arribat a São Félix volen parlar amb el bisbe Casaldàliga. Juntou aqui gente que não presta. Toda gente que não presta juntou aqui. Naturalment no han fet el viatge per veure la desfilada.
Han vingut per demanar la llibertat de Carlos Guaxi Maurí, un indi de la tribu Carajá que és a la presó de São Félix des de fa 2 mesos. Casaldàliga, com és habitual quan venen grups de fora del poble, els cedeix les instal·lacions del centre d'acolliment propietat de la prelatura. Les relacions amb les comunitats indígenes són un altre punt de fricció entre l'Església i els grans terratinents anomenats fazendeiros. També és un problema de terra. La demarcació de les terres indígenes entren sovint en conflicte amb els interessos de les grans finques de la regió. En aquesta reunió, els líders de les diferents tribus decidiran el que es pot fer. No és gaire habitual que un indi vagi a la presó. Les comunitats indígenes tenen una certa autonomia. Però el cas de Carlos té un rerefons polític. Ell era el cap de la seva tribu i en una baralla va matar un altre indi. La justícia no havia intervingut fins ara en altres casos precedents que hi havia hagut a la regió. En aquest cas, va ser decisiva la pressió feta per un grup de fazendeiros que ambicionen terra indígena. Na nossa lei não pode no prisão. Segons la nostra llei, no es pot anar a la presó. No existeix això en les nostres lleis. Acho que no Congresso Nacional... A més, em sembla que al Congrés Nacional vaig escoltar un diputat que va mostrar un document segons el qual la nostra llei era separada de la dels blancs, perquè la nostra llei és diferent. Nosaltres fem això. Si un tipus en mata un altre, se n'ha d'anar a un altre poblat i no aparèixer al poblat on va matar. Nosaltres fem això, no tenim altres càstigs. Una representació del grup s'entrevista amb el jutge. En la reunió han decidit exigir-li que deixi en llibertat Carlos. Intenten fer-li entendre que, igual que la seva cultura, també les seves lleis són diferents de les dels blancs. Cada poble té tradicions diferents i costums diferents. Aquí hi ha una barreja molt gran entre els indis i els blancs perquè viuen junts. Però en aquest cas, l'indi no es vol sotmetre a la llei del blanc. I això ens crea un problema, perquè la llei és igual per tot el territori nacional. És molt difícil per nosaltres separar. Això ho ha fet un indi. No es pot fer. Ells també s'han de sotmetre a la llei. El jutge no els ha volgut avançar el que pensa fer. Per això, els indis han decidit quedar-se a São Félix tot el temps que calgui per seguir pressionant les autoritats. A la nit, al centre d'acollida comparteixen amb Casaldàliga un moment que resulta particularment emotiu. Com si fos un bonet, no és un bonet magre. Olha, viu? Ell i ela, un casal. Acaba d'arribar de Catalunya una cinta de vídeo amb les imatges dels actes que es van celebrar a Balsareny amb motiu de la campanya pel Premi Nobel de la Pau pel bisbe català. Hola, Pere, què tal? No te'n recordes del Maia? Que li fumies cada susto jugant? Quan l'agafaves per darrere i l'alçaves. Ja me'n recordo jo, ja. M'agradaria poder-te tornar a saludar algun dia. Un company d'infància. Déu malament, encara parlo català, respiro en català. I em penso que, amb tota la meva rauxa, que també diuen que és catalana, tinc una mena de seny que diuen que és català també, oi? I tinc arrels de pagès, de Candàliga. I hi ha hagut sempre a Catalunya una sensibilitat per d'altres mons i per d'altres cultures, segurament perquè també hem rebut, oi? El fet de sentir-nos trepitjats, prohibits, ens ha fet solidaris amb els altres trepitjats i prohibits d'aquest món. Que tot això és un bé de Déu català que porto dintre, em sembla, Les diferències entre el Brasil i Catalunya són enormes i la vida d'un bisbe al Mato Grosso no s'assembla gens a la vida d'un bisbe a Europa. La impressió de les distàncies, diríem de les distàncies de tota mena. Esclar, distàncies geogràfiques, oi? Milers de quilòmetres.
A més, distàncies culturals, també és clar, I distàncies, podríem dir, de perspectiva, de projectes, de treball. Casaldàliga viatja a la ciutat de Tocantinòpolis per participar en la Romeria de la Terra, una de les festes religioses més importants de la regió. Ha hagut de marxar de São Félix sense saber si el jutge deixarà finalment sortir Carlos de la presó. Però no podia esperar més temps. El viatge a Tocantinòpolis és molt llarg, més de 1.500 quilòmetres de distància. 3 dies d'autobús a través de la selva. Els pobres no viatgen d'avió, El meu poble no viatja d'avió. Jo hauria de ser pobre, com tots els religiosos, com tots els bisbes, i penso, i sacerdots. És una opció de pobresa, de senzillesa, i també una oportunitat de trobar-se amb el poble. Durant aquests anys, Casaldàliga ha passat moltes hores dalt d'aquests autobusos. Aprofita les nombroses parades que fan els autobusos per saludar vells amics i també per posar-se en contacte amb São Félix. Oi, José por aquí. En una d'aquestes comunicacions li han donat la notícia que Carlos ha sortit de la presó. Em van trucar de Sant Fèlix, el pare Paco Morales, va trucar molt feliç. Fins i tot quan ell m'acaba de donar la notícia vam cridar aleluia, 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 perquè era una notícia de Pasqua. No vol dir que nosaltres no considerem que el Carles, objectivament, va fer un crim. I ell és el primer que n'està arrepentit, oi? Però nosaltres entenem que per ell, per la família, per l'aldea, sortir de la presó i respondre en llibertat és un bé. Fins i tot creiem que és una necessitat. Amb la llibertat de Carlos, els indis que havien anat a São Félix han tornat als seus poblats. També els Tapirapé han tornat a casa. Després de sortir de la presó, Carlos i la seva família s'han instal·lat aquí. Aquesta no és la seva tribu. Carlos és Carajà. Segons la llei índia, ell i la seva família hauran d'estar uns anys a l'exili, i els Tapirapé els han permès viure entre ells. Els Tapirapé són un poble alegre i tranquil que ha sabut mantenir les seves lleis, els seus costums i la seva cultura. En aquest procés ha estat decisiva la intervenció de l'equip de Casaldàliga, que propugna per a aquestes comunitats indígenes una política d'intervenció mínima. Aquesta postura contrasta amb els que creuen que el millor que es pot fer amb els indis és integrar-los a la societat i sotmetre'ls a la justícia dels blancs. Són els últims Tapirapé que queden al Brasil. Abans d'entrar en contacte amb els blancs eren una tribu nombrosa. Actualment només queda aquest poblat. Fa 40 anys, quan els Tapirapé van entrar en contacte amb els blancs, van estar a punt de desaparèixer com a poble. Van arribar a ser menys de 50 persones. En aquell moment crític per a la tribu, van anar a viure entre ells 2 religioses franceses, que ara formen part de l'equip de Casaldàliga. La seva actitud va resultar decisiva en el procés de recuperació d'aquest poble. Davant de les noves malalties, els vam intentar ajudar, però no ens vam limitar a donar-los medicines, sinó que els vam fer veure que hi havia una sortida, que no estava tot acabat. Per donar-los confiança, vam decidir assumir la vida que ells feien, perquè entre ells s'havia creat el sentiment que les seves creences estaven equivocades. Començaven a menysprear la seva pròpia llengua i pensaven que el seu sistema de vida era dolent. Aleshores, nosaltres, per fer-los veure que la seva vida sí que tenia un sentit, vam decidir assumir tot el que ells feien i tot el que ells tenien.